El principal focus de comunicació, el principal focus al principi de Frazzly en 2016 va ser tot venda a través d'internet. Òbviament, a totes les empreses hi ha jerarquies, però, per dir-ho d'alguna manera, a Frazzly tots ens asseiem en illes, que som tots igual, tots estem un al costat de l'altre. D'aquesta manera també es generen doncs, alguns impactes entre equips, fem moltes dinàmiques d'equips. No hi ha aquestes, hi són, però no estan marcades aquestes jerarquies. Al final, tots som el mateix. Tots els treballadors, tots els membres de l'equip de Frazzly, tenim accés als plans de màrqueting, tenim accés a tots els projectes de l'empresa, tenim accés als business plans, o sigui, sabem quines seran les passes que farà l'empresa en el futur. Llavors, d'alguna manera, això també dona com molta tranquil·litat als treballadors, als membres de l'equip, perquè no hi ha sorpreses i al final també és una manera com d'anar tots a una i d'aconseguir els objectius, perquè al final l'objectiu que tenim, l'únic objectiu, podríem dir-ho, que tenim, és això, és apropar la cosmètica natural i demostrar que hi ha una altra manera de fer cosmètica com la que s'havia fet doncs, des de fa 50, 60, 60 anys. La majoria de l'energia tant del centre logístic com del Frazzly Park, de les nostres oficines, es fa a través de plaques fotovoltaiques i tots tenim com aquests petits gestos que més enllà d'això, que al final és com més a gran escala, també doncs, si uns quants venim des de Cambrils, anem amb el compartim cotxe, els que viuen a Reus venen a les oficines amb patinet, amb bici, etc etc. O sigui, també fem com moltes accions de més potser a petit abast, però que el dia a dia, i si anem sumant moltes accions, al final són molt grans i també ajudem, intentem ajudar això al planeta posant el nostre granet de sorra.